¿Qué fem? Pues esto, mucho tiempo. Una barreja, ¿no? Como una barreja. Las dos cosas. Fem temes propis d'estil modern, sempre diem, perquè fem una mica de pop, folk, rock, blues, rap, crack. I entre cançó i cançó fem gags teatrals d'humor, sempre d'humor. I bueno, Modesto té molta formació musical, i jo potser tinc més formació teatral, llavors fem un majorat, i surt aquesta cosa tan rara. Perquè estava de moda el dia d'aquesta expressió quan em va posar el nom. Sí. Molta gent deia uala, uala, uala. I no paràvem de sentir aquesta expressió i mira. De fet, abans es deia ja ni se afeita. Sí. Directa al rei. Hi va haver una època que el rei es va deixar d'afaitar i llavors fa molta gràcia. Però tenir un nom en referència monàrquica doncs no ens convencia, llavors vam dir uala, uala. Jo m'estreno amb uala. Jo tinc un altre grup, així més de clàssica, que també fem teatre i concerts així lírics, sempre també un clau d'humor i tal, que es diu Not Some People. Però bueno, és un rotllo modern i tal, és l'únic grup que... La primera experiència, ens estrenem en guai. Bueno, van sortint, sí, anem buscant també bastant, som una mica pesadets. S'ha de picar pedra, però bueno, ara tenim uns quants a l'estiu i no ens podem queixar. El que sí que costa una mica és poder viure d'això, però a poc a poc.